No, no, eren els altres que han decidit de me portar, però és pas jo que he decidit. I, bueno, cal pensar que soc únicament la persona que firma. És únicament Com es diu? Joan Miquel I Pasquier. ets des de l'inici, sou? Sí, sí, soc de l'inici. Som més o menys 14 i que havíem pensat coses com això per als nens i per la cultura catalana, sí. I teníem la necessitat d'agafar un president, és això, bueno, fa més o menys 3 mesos que hem començat seriosament al final de l'any, perquè hem tots treballat amb els nens. La Maria Laura treballa actualment, és director d'escola, la Prisca ha treballat, és professor, jo he fet més o menys logicials per al llar d'infants, equipat més o menys la meitat del Departament de Catalunya Nord, sí. I penso que coneixem bé les coses que n'hi ha de fer per al nen, sí. La menys optimista és la Maria Laura per un començament de setembre, sí. Hem vist a la reunió que ha parlat, sí. El més optimista és més o menys 4,20%, que pensem que si tenim la possibilitat, és a dir, que si un ajuntament Avala, vos dona les eines primeres, diguem, us un lloc. Si nos dona un lloc, direm sí. Direm sí per setembre, però nosaltres és important que siguem d'acord tots, més o menys, però és important per nosaltres d'agafar les possibilitats, sí, i de pas deixar la possibilitat a un altre organització. O altres que ho farien diferentment. Sí, que ho farien diferentment. L'associació es diu El Niu. És una associació que es va fundar l'11 de gener d'aquest any. Som 14 fundadors i la finalitat d'aquesta entitat és de crear centres on es realitzin activitats socials, pedagògiques i educatives en llengua catalana, amb l'objectiu de poder transmetre aquesta llengua de la Catalunya Nord. És a dir, que l'associació que hem creat no és pas... La llar d'infant en fa part, però no només aquesta. El que volem és una associació que coordoni diferents estructures. Doncs, per exemple, una llar d'infant, però ens agradaria també fer una casa de colònies, un centre de lleures, una ludoteca i d'altres activitats, però totes relacionades al català per transmetre, i dels nens més petits, doncs dels bebès amb la llar, fins a nens més grans. Com una cadena. Exacte, com una cadena que falta perquè ara la situació a Catalunya Nord és que hi ha les escoles o bilingües o immersives, però abans de les escoles no hi ha res. De moment ens anem a centrar perquè hem vist que era una necessitat social a la llar d'infants. Vet aquí, avui en dia les llars d'infants estan saturades aquí a la Catalunya Nord i vam pensar entre nosaltres que la manera de millor començar amb l'associació era de crear aquesta llar d'infants. Dificultats no hi ha mai quan hi ha voluntat. La veritat, el tema és que hi hagi un municipi que estigui interessat en aquest projecte, sobretot en el tema de la immersió en llengua catalana. Això ja ha quedat molt clar. Estem cercant, quedem optimistes, però cal que n'hi hagi un que s'allenci i segur que d'altres seguiran. De moment el que dèiem és que uns quants són una mica parats amb això de l'immersiu, sempre fa una mica però hi ha tota l'experiència de les escoles que funcionen molt bé. I la decisió, el pas realment, seria que un municipi doni suport i proposi que una casa pot ser, no sé, un lloc? Un local, una casa... És això que faltaria. Un municipi interessat que ens doni l'empenta de començar i segur que després seguirà molt bé tot. Doncs financerament això aniria amb diverses ajudes
Anirien primer doncs, a ajudes a nivell de la CAF, de la PMI, també tindríem ajudes dels membres de l'associació, però vindria també, sobretot, seria una porta dels pares que portessin els fills a la llar d'infants. N'existeixen ja de llars d'infants similars a Catalunya Nord o a la resta de l'Estat o al sud? Doncs el que existeix és el País Basc, que ells tenen una experiència ja de 10-12 anys, que ells ja han fet això i existeix 4 o 5 llars d'infants al País Basc i ens inspirem del que han fet ells per fer nosaltres la mateixa cosa aquí, que falta, no ho tenim. La finalitat és com hem dit abans, una immersió en llengua catalana que permetria, doncs, amb tota naturalitat, que els infants escoltessin el català. Seria continu, no serien unes 2 hores només de català, sinó seria que tot el personal que treballa a les llars d'infants, com tot el personal que treballa a la ludoteca, seria també 100% català. Nosaltres pensem que fer unes quantes hores d'iniciació al català de llar o a l'escola és molt bé. Començar a conèixer la música d'una altra llengua, però del tema de metritzar i de parlar la llengua segur que no és prou. Per això que volem fer immersiu. Així el nen segur que quan surt d'aquí parla completament català. Vos esperem tots i esperem que vindran tots a ajudar-nos. Una presentació altra prevista? Sí, des d'un mes i mig. Potser al març o abril? Sí, al març o abril farem una presentació i vos esperem tots.